Anem a un altre debat, que és el debat de la pèrdua de llibertats i del risc que les restriccions que se'ns estan imposant doncs, acabin afectant els nostres drets, i d'això en volem parlar amb el filòsof i periodista Josep Ramoneda. Senyor Ramoneda, bona nit. Hola, com bona està? Nit, què tal? Com em va? Sents? Sí, sí, sento perfectament. Li deia que com està, com va aquest confinament? Molt bé, bueno, anar fent. Mira, gràcies per donar-me l'oportunitat, ja que no puc sortir per la porta, sortir per la pantalla. Això està bé, que a més l'altre dia li llegia en un article al Diari Ara, del qual ara en parlarem, a més, que amb el tema del confinament vostè s'ha aficionat a llegir lectura i literatura africana, perquè estan molt acostumats a les pandèmies, deia vostè, no? Bueno, sí, amb algun amic especial com a Achille Mbembe, que m'ha portat sempre pel món africà, doncs, i després també algunes lectures recurrents, perquè sí, perquè és veritat, és a dir, les pandèmies, això que a nosaltres ens espanta tant, hi ha països a Àfrica que és una cosa quotidiana, i a més amb una mortalitat extraordinària, i esclar, ells amb una barreja d'ironia i d'indignació, et diuen, esclar, les pandèmies han d'arribar al primer món perquè ja, el món ja, els hi faci cas. I tant. I això em sembla que és una veritat evident. No? Deia vostè l'altre dia, diu, serà necessari desaprendre la por per recuperar la vida comunitària. Tem que no sigui així, senyor Ramoneda? Sí, això és una frase de Mia Couto, que diu, quan vaig sortir de casa meva, quan era jove, doncs em vaig tenir que fer un gran esforç per reaprendre la por i treure'm fantasmes de sobre, no? I jo canviava la paraula la casa natal per confinament, no? Doncs sí, jo crec que haurem de desaprendre la por, sortir-nos, treure'ns la por de sobre, no? I això mai és fàcil, però és que a més fixem-nos el marc, partim una mica del marc en el que ens trobem, no? És un marc en què s'ha donat el que podríem dir una coalició quasi perfecta, que és la de la por i la culpa. I en un moment donat apareix per sorpresa una amenaça a el que més ens espanta de tot, que és el nostre cos, que és l'única cosa que tenim, i els governs comencen a implantar mides molt radicals. No deixa de sorprendre que en cap moment... Digui. No arriba el so? Sí, sí, jo el sento perfectament, eh? No hi ha cap reacció especial davant d'aquest tipus de limitació importantíssima de llibertats que s'ha imposat per raons absolutament fundades, i no les poso en dubte en cap moment. Expreso la sorpresa de que ni tan sols hagi estat una mica objecte de debat. Per què? Per una coalició perfecta entre la por i la culpa. És a dir, per un cantó tenim por de que el nostre cos, que és, insisteixo, el nostre capital principal, sigui atacat. Per altre cantó tenim la culpa de que no només nosaltres podem ser contaminats pels altres, por, sinó que nosaltres podem contaminar els altres, culpa, i per tant que podem amb una abraçada o amb un petó podem contaminar amb una persona estimada. És clar, això és una conjunció perfecta, explosiva, perquè tothom accepti qualsevol limitació de les llibertats, no? I aquest és el problema. I ara, per sortir d'aquí, ens hem de plantejar les maneres de desaprendre la por, no? De treure'ns la por de sobre, no? Sí, sí. Per tant, entenc que el preocupa, no?, que en nom de la salut pública s'estiguin retallant drets i llibertats. A mi... Entenc que, és cert, em preocupa, primera qüestió, però a més crec que ha de ser un debat fonamental a partir de tot el procés que ve ara, és a dir, de tot el que podem dir-ne el procés de desactivació paulatina de les limitacions existents. En democràcia, els estats d'excepció són sempre excepcionals, és a dir, en principi és incompatible excepció i democràcia. Aquí portem masses hàbits ja d'excepció, portem masses excepcions acumulades en els dos últims anys. Per tant, anem amb compte. Al mateix temps, aquestes situacions d'excepció es fan acompanyar de discursos molt grandiloquents, paraules gruixudes, la guerra, la pàtria. La guerra
La guerra és una expressió repetida aquests dies. Estem en guerra contra el virus. Què vol dir estem en guerra contra el virus? Com es pot estar en guerra contra una manifestació de la naturalesa? És a dir, quin és el cap d'estat o el centre que pren les decisions del virus? Quina és la seva estratègia? Per què humanitzem el virus? Humanitzant el virus és l'única cosa que fem és donar peu a totes les teories conspiratives possibles. L'única cosa que fem és anul·lar el propi argument nostre de la prioritat a la vida. Perquè si diem que és una guerra, si diem que el que estem fent és una guerra contra el virus, a la guerra no es dona prioritat a les vides. A la guerra es juga amb les vides com un instrument de cost-benefici. I, per tant, estem entrant en el pitjor dels arguments, els arguments dels Donald Trumps i companyia. Però és que, a més, estem preparant el camí a l'autoritarisme. En tot aquest procés, Xina s'ha convertit en un exemple. Sí. Com es pot convertir en un exemple un estat que ha fet una exhibició eficaç, de moment, més o menys, ja ho veurem, d'autoritarisme superteatral, a més, per afrontar això. Però, esclar, si creem el clima de que, mira, així es resolen els problemes i les nostres llibertats, doncs, no ens entretenim ni pensem perquè és important defensar-les, anem malament. Tot el que sigui en aquest moment, que hi ha tota una extrema dreta radicalitzada, que hi ha tota una dreta cada cop més radicalitzada, esperant que li caigui el moment, no els hi podem regalar aquests esquers tan fàcils perquè la gent s'hi enganxi, no? Doncs aquests em sembla que són els problemes que hem de tenir present ara en el procés de sortida. I el que hem de fer és que tot el que ha estat excepcional passi el més aviat possible, amb totes les cauteles que sigui, amb totes les consideracions per evitar que es compliquin les coses, amb totes les atencions necessàries. Però, realment, doncs, fer tots els possibles perquè recuperem les llibertats aviat. No? Uh-huh. Què li sembla aquesta idea del govern espanyol d'aïllar les persones que són positives però que són asimptomàtiques? A mi, francament, em sembla una barbaritat que em porta a les pitjors obsessions i històries del passat. No? A mi em sembla que hi ha algunes coses que s'han de defensar per sobre de tot, que és la intimitat, la capacitat de decisió de les persones, la responsabilitat, reconèixer la responsabilitat de les persones, aquest respecte a les persones, perquè hi ha coses que només ells les poden decidir, la confidencialitat, hi ha tota una sèrie de coses d'aquest tipus que a mi em semblen fonamentals. I d'una manera així abstracta, insinuar que totes aquelles persones que donin una situació que han estat asimptomàtiques, per tant, no sabem si encara poden contaminar o no, que les hem de tenir apartades durant una temporada, a mi això em recorda les pitjors coses. Aquestes coses es poden fer sempre i quan la persona vulgui fer-ho. Fer-ho d'una manera obligatòria, a mi em sembla que atempta contra qüestions tan bàsiques com la intimitat, com l'espai privat. Bueno, durant molts anys s'ha dit, ho han dit persones com Anna Arendt, com Milan Kundera, que el totalitarisme és quan desapareix la intimitat. Doncs què més desapareix la intimitat que obligar-te a confinar-te fora de casa teva per una raó més o menys preventiva. Bueno, de la mateixa manera que es parla de DNIs vírics i que es parla de geolocalització telefònica de les persones, però què és això? Sí, ja sé que se'n pot dir, oh, és que en definitiva això ja ens està passant, jo sóc el primer que envio quantitat d'informació a través de les xarxes i que hi ha uns senyors de Google o d'allà on sigui que ho recopilen tot i que saben tot sobre mi i que poden actuar sobre mi com creguin convenient, no? I que sí, ja ho sé que aquesta intimitat ja l'hem perdut d'alguna manera, però el que haurien de fer és potser aprofitar aquesta circumstància per coses com aquesta. En només 3 setmanes, senyor Ramoneda, la policia ha posat més denúncies que en tot l'any passat, emparant-se en la llei Mordassa. El PSOE va dir que la derogaria, ara mateix en el govern espanyol també hi ha Podem. Què li sembla que ni tan sols ara estiguin qüestionant aquesta llei que fins i tot havien ells qüestionat i titllat d'antidemocràtica? Em sembla una extraordinària contradicció
que a més això reforça el perill o la preocupació que jo tinc, que és les llibertats se sap quan es retallen i se sap quan comença la retallada, però no se sap quasi mai quan s'acaba. I això és una de les coses que em fa por, no? Bueno, ja ho hem fet una vegada i després, doncs, si cal, ja hi tornarem. Bueno, i sempre queden algunes cues. I no, home, no, ara ja tothom pot sortir de casa. Però posem aquestes condicions i creem diferències, creem grups socials amb els que no els deixarem fer segons què. Totes aquestes coses són extraordinàriament perilloses i jo crec que és molt important en aquesta conjuntura i en aquest moment defensar les llibertats bàsiques, perquè a més, si volem aprendre alguna cosa del que ha passat, el que ha passat és molt extraordinari. És a dir, aquest món anava accelerat a una velocitat des de feia gairebé 2 segles, intensificada en els últims 30 anys. Ens semblava que això no es podia parar mai. I de cop s'ha parat en sec. Hem parlat de les amenaces del canvi climàtic, de que estaven fent una acceleració que destruïa el planeta, s'han reunit comitès, consells, tot el que vulguis, internacionals, els països del món, les Nacions Unides, mai s'ha set capaç de posar-se d'acord per parar alguna cosa. I de cop ho hem parat tot. I ho hem parat nosaltres, no el virus. El virus ha creat el problema, però la parada l'hem fet nosaltres. Bueno, per tant, això vol dir que es pot fer, això vol dir que es pot parar. I per tant, això vol dir que en el futur hem d'aprendre aquesta lliçó i començar a parar coses perquè no tinguem que parar amb una situació extrema com la que estem ara. Canviar el llenguatge. Abans, en Daniel Reventós feia referència a alguna d'aquestes coses. Hi ha hagut una evolució en el llenguatge. No sé si només és un moment per fer contents, per dir-ho així, o per donar-nos una mica d'ànim, per fer més suportable el confinament. Però és veritat que gent que no havia acceptat mai està acceptant ara coses com la renta bàsica, està posant en escena coses com un canvi en les polítiques impositives que afectin molt més els que realment tenen grans fortunes, estan posant coses, tota una sèrie de temes que semblaven tabús. Doncs fem aquests debats, consistència en aquests debats, i aviam si realment podem aprofitar alguna cosa del que està passant. Professor Ramoneda, l'ha sorprès la manera com els ciutadans hem acceptat l'obediència cega, diria, dels ciutadans d'acceptar aquestes restriccions sense pràcticament ni qüestionar-ho? Sí, francament m'ha sorprès, i el punt de vista d'aquesta reflexió i de l'interès en posar aquest debat sobre la taula, que potser pot semblar un debat una mica fora d'hora, perquè ara la gent pot dir, escolta, però no donis més voltes, la prioritat absoluta és superar la situació sanitària. Si no, em poso en dubte, però això no ens ha de permetre perdre les dues condicions principals que nosaltres tenim, el que ens caracteritza, a diferència de les altres espècies, que és la raó i la llibertat, i defensar la raó i defensar la llibertat. I són dues coses sense les quals poc sentit té una vida digna, el que en podríem dir una vida bona, no? Per tant, sí, d'alguna manera m'ha sorprès i crec que és un debat que s'ha de posar sobre la taula i que s'han de perdre les pors als debats, perquè molt que sigui una situació extrema, hem de poder parlar de les coses, hem de poder parlar de cap on es pot caminar i parlar d'una manera conjunta, col·lectiva, no d'aquesta forma estranya en què s'està dirigint les coses d'una manera excessivament autocràtica, centralitzada i poc cooperativa. Jo crec que s'ha de, si es vol avançar una mica, i serà difícil perquè el món és com és, les relacions de forces són les que són, però si es vol avançar una mica en bones direccions, s'ha de fer dues coses, passar de la por a la responsabilitat i de la confrontació a la complicitat. I si no es troben les maneres d'assumir aquests dos camins, que els ciutadans siguem cridats a la nostra responsabilitat, no només imposant-nos unes limitacions, i que els poders més grans o més petits, però tots els poders del món, siguin capaços de repensar la situació en termes de complicitat i no de confrontació, malament rei. Amb aquesta pandèmia, i amb això acabo, Josep Ramoneda, els polítics han hagut de fer uns equilibris increïbles entre el que els recomanen els seus assessors, els científics, i mirar que la crisi econòmica no se'ns emporti pel pedregar. La ciència s'està convertint en una nova manera de fer política?
Aviam, la ciència, evidentment, és un motor de progrés extraordinari. Jo sóc un il·lustrat convençut i convicte. Per mi, l'ideal més gran que ha definit la humanitat fins al dia d'avui és el de la il·lustració. La famosa frase de Kant, que cadascú sigui capaç de pensar i decidir per si mateix, i la ciència em sembla un instrument fonamental de progrés. La ciència té una reputació especial, té una legitimitat molt gran, se li atorga una ser portadora de veritat, però no podem fer de la ciència la nova ideologia. No? Després de la ideologia, les ideologies, i després de la ideologia, el cientisme. No podem fer de la ciència la nova ideologia. La ciència ens aporta informació molt gran, però els debats polítics els hem de fer entre tots. Les decisions polítiques les han de prendre en una societat democràtica, s'han de prendre en l'espai obert i, evidentment, intervenen molts factors. Les enquestes d'aquests últims dies diuen una cosa molt lògica, que la gent ja està més preocupada per les conseqüències de la crisi econòmica, per com s'ho farà quan sortim d'aquí, que no pas per la por sanitària. Bé, doncs, és una dada i l'hem de tenir present i fonamental construir una sortida ben feta d'aquesta situació. Professor Josep Ramoneda, com sempre, un plaer escoltar-lo. Gràcies per haver estat aquesta nit al Fax. Moltes gràcies, Cristina. Cuidi's, que vagi bé. Parlàvem d'internet.